era precisament un concert convencional. Era un dels dies més importants per a tu, i en canvi jo em vaig sentir tan especial amb això en dalt. Jo no vull ser el teu heroi, no vull ser ídol de ningú, jo vull ser com tu. Molto. No vull ser el teu heroi, no vull ser millor que ningú, jo vull ser com tu. Recordes quan et vaig cantar la primera cançó? Érem els joves més feliços del Malpàs. Els nostres ulls A veure la picar, a veure si picar. una espècie de joc. Allí vaig saber que Si es pica és. Portes ja en tots els estius. amb això en dalt. Cuidado que son oques, els oques son valentes. Jo ¿Eh? vull ser el teu heroi, no vull ser ídol de ningú, jo vull ser com tu, Gràcies. perquè no Mireu, té la forma pel ser cap. el teu heroi, no vull ser Pot millor obrir-la, no? que Va, ningú, si no, no. jo vull ser com tu. Què està fent la cuinera? Fideuà de verdures. Vull ballar tan alegre com tu, vull plorar com tu, Sí, ja t'he dit que anem a vull jugar. portar les mateixes camises que tu, jo vull ser com tu. Vull fer el ridícul com tu, vull besar com tu, vull somriure sense filtres com tu, jo vull ser com tu. Vull mantindre la calma com tu, vull esclapar com tu, vull agradar-te tant com m'agrades tu, jo vull ser com tu. Vull ser fidel als meus principis com tu, vull disparar amor com tu, vull nedar amb taurons com fas tu. ¿Cómo va, capitán? ¿Rumbo a dónde? A Les Pedres. ¿Y la capitana? ¿Cómo va? ¿Eh? ¿Ahora es mi la moreta? Jo vull ser com tu, jo vull ser com tu. Tens una forma de mirar que em desperta certa curiositat. No sabria com explicar-ho, però m'agrada, sé que m'agrada. Si m'hagueres conegut abans, hagueres vist la lluentor que
sent nada. Suposo que ara som Uau! però abans brillava, la mirada brillava. M'agrada com eres ara, a mi m'agrada com eres ara, m'agrada com eres ara, a mi m'agrada com eres ara. Quina sort haver-te trobat, sent i sé que estem en deute amb l'atzar, perquè tu llevaràs la pols i acabarà la guerra. Eres la pau després de la guerra. Tu eres una persona especial. Ho vaig saber, només ens vam creuar. Tens l'habilitat d'emocionar-me quan fas el que t'agrada. Portes la il·lusió escrita en la mirada. Tens una alegria contagiosa. Tens una alegria contagiosa. I això és el que més m'agrada de tu. Això és el que més m'agrada de tu. Tens una alegria contagiosa. Tens una alegria contagiosa. I això és el que més m'agrada de tu. Això és el que més m'agrada de tu. On ha caigut? Però si tingueres que triar una. La pisanadora, el volcán. Una, Juan. Si tingueres que triar una. La excavadora. Excavadora La valla. giratòria. I això està en la teva camisa? Adéu. Una alegria contagiosa, una alegria contagiosa. I això és el que més t'agrada de mi. Això és el que més t'agrada de mi. Tinc una alegria contagiosa, jo tinc una alegria contagiosa. I això és el que més t'agrada de mi. Quina alegria saber que això t'agrada de mi. Controno! Ara veu a Controno! He esperat. Promet ser més precís que en tantes altres ocasions. La cosa és que jo no necessito res més que tu. Tu ja saps que jo no necessito més. Guarda els aforismes per a la propera. No voldria quedar com un xic pretensiós. Curaçant, curaçant, ran, ran, ran. Necessito res més que tu. Vull dir que jo ja no necessito més. No, la rentadora. La rentadora. Estic buscant la forma ideal de dir les coses com ningú les ha dit abans. Tampoc pretenc que adornar obvietats, tan sols si són de veritat. Vull que el missatge arribi ben clar, pel risc de no ser elegant. Està
Allà va! Que tonti! ¿De qué es esa camisa? De cosa. De colecha. Porque si está al revés, está diciendo y se me para acá. Vale. Guardaré el nombre en el carro. Perquè tu saps que jo no necessite res més que tu. Tu ja saps Ya, caminar es para llevar, ¿no? necessita més. Se queda que él es una fala. Vale, mira, si vas para ir en algún puesto, ¿sabes? Papà, trobi a faltar el iaio. Ayla, enseña-li a Ginés com xiules. Espera, en la boca buida. Buida la boca. Ya n'he dit. Ara n'has dit. Molt bé, eh? Involut, com si estiguera Tengo que saludant. pillarme un zoom. No puc anar en la ley. Si estiguera saludant. Filla, jo també el trobe a faltar. Contesta son pare provant de trobar les paraules que venen al cas. No té massa clar si respondre amb claredat, perquè pels seus morts ella mai havia preguntat. De la mort Excavadora mai havia Que se parlat. va a inventar en el mono. Súper rara, ¿eh? Mira cómo es la pala. Tingues por, no. Bueno, avui hemos tocado dormir en un cementeri, al costat d'un cementeri. Mireu lo que ve per allà. Venen per lo menos 30 vaques. Jo me n'aniria a la furgona per si acas, perquè van en les seues cries i no sabem lo que va passar. Aila, deixa-ho en terra, deixa-ho en terra. Pero se me llamaron. Se menjaran les caires? Sí. No, home, no. El seu gest delata que l'explicació no ha satisfet la curiositat. I no porta ningú home? Son No va pares ningú en ella. Hola! Hola. Ahora me ayuda a rescate. Molt bé. filla meua, no tingues por. Bon dia, Goan. Què fas? On te miren les vaques? Des de la finestra? ¿Ese soroll què és? Les campanes. Sense arròs. Mare meva! Estem rodejats? Més s'amaga.
Una, ¿eh? La menuda dibuixa un somriure. Hola. Son pare sap que ha funcionat. Vale, te agarro del collet y después te suelto un poco. Vale. Culpa carrera y frenamos. Vale? Te vas a soles. Molt bé. No mor, s'amaga. La gent no mor, s'amaga. La gent no mor, s'amaga. La gent no mor, Tenia? s'amaga. Hola, qué guapo está eso. Qué chuli. Sí, ratón. Mira, Esto no te para res. Vente al pa. Hola. Sí. Tu creus, sense demanar permís ni res? Ayla, no passa res, no passa res. No passa res. Diu tot el món que ha vist créixer els cosins, sap tota la cada estiu, que seguim llats sentint-se vius. No passa res, Ayla. Creuant els camps sense Ells busquen menjar, portar no van a menjar-se un xiquet o un casco. Ensenya a parlar com els majors i a fumar sense que li entre tots. Per a Miquel, el seu cosí és un heroi. excavadora. ¡Hola! Che bandera! Qui és? Esa. Quin del palco has fet? A esta vida hem vingut a guanyar. Explica Jordi al seu familiar. I tu què? Mirando? Miquel, vos ha vist i qui vos veu, ara que ha passat el temps. Vos heu guanyat un lloc preferencial en els bars més transitats, tots els cercles culturals. Sou els putos salvadors de la ciutat. No vos importa que haureu esclatat. La vida és un joc que cal guanyar. Jordi ho tenia ben clar i Miquel ho va acceptar. Ai, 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 ai. Hem eixit amb molta pressa de casa. Tu dius sempre anem ofegats. Jo penso són els 30 graus de València i l'exigència de la modernitat. Vas conduint per l'Albereda com si corregueres alemans. Et confesse que després de 3 voltes no t'ho he dit, però m'he marejat. Has aparcat en un lloc solitari, escenari de reunions il·legals. Jo amb el mareig i la suor a les galtes, tu més calmada per la puntualitat. Llavors la multitud hem accedit a la carpa on fan la funció equilibristes i mags. No sé per què amb la primera acrobàcia he sentit ganes de Vale. plorar. Potser
que són com fotografies. Ella, com t'has fet això, la ferida ixa? Pues eu palo que tiene una puta y me ha cablado. T'has clavat? Hem començat la revolució i hem descobert un planeta. Però ens hem estimat. Segur que amb això bastarà. No era ninguna data marcada en la cronologia. Però ens hem estimat. Serà un dia digne de recordar. Sí, bastante. ¿Los críos? Sí, hay un cachín que igual todavía está. Vamos a ferir los otros, ¿eh? ¡Ay, que me agarra, que me agarra! Yo, esa va. Si tinguera 83 vides. Què? Si tinguera 83 vides. Si tinguera 83 vides, en totes et buscaria tu. Però baixet, baixet, baixet! Ai, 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 quin bac! Si foren tortugues, cercant el mar. No, Goan! A l'antiga Grècia o de Looney Tunes. En totes et buscaria tu. Si tinguera 83 vides, si tinguera 83 vides, si tinguera 83 vides, en totes et trobaria tu. Si haguérem viscut anys tu com una donzella i un joglar cabut. En totes et trobaria tu. Jo només vull que el dia que ens fem vells em mires com miraves aves, em mires com em miraves aves. En realitat no necessitem més vides. Si no te mires com miraves aves, em mires com miraves aves. No, perquè no tenen sensibilitat al fred ni al calor. No passa res, Goan, no passa res, no passa res. No passa res. No passa Saps que el cor d'una balena és com un cotxe que et sembla així. Anem com elles. Parla fort. En la ràdio han dit que el cor d'una balena és com un cotxe
viatger. Si ens reencarnem, podríem ser balaners. La llengua te la xafaràs. Només vull que el dia que ens fem grans Bon dia. em mires com miraves aves. Em mires com em miraves aves. Segur? En que no? realitat no necessitem més vides. Si demà tu em mires com miraves aves, em mires com miraves aves. Jo només vull que el dia Así que está calenta. Go a anotar. ¡Au! Con crema, que me cremas el pelo. no necessitem. Calenteta. Diu calenteta. Eh? ¿Está calenta? Si sempre que entre tu i jo esclata una discussió, si cada volta sembla que jo siga govern i tu oposició, serà impossible portar àngels i construir un pont. Serà ben difícil culminar les aspiracions de regnar en coalició. No crec que siga tan complicat trobar una solució. Tu i jo tenim pensaments semblants i estem nets de corrupció. Sempre hem cregut que el verdader poder resideix en la unió. Només així evitarem el temps dels malfactors. Què et sembla si ens estimem en coalició? Vull dir sense imposicions, com volies que la raó fora per als dos. Meitat tu, meitat jo, fent justes concessions pel bé del món, pel bé de tots. Bon dia. Capaços de situar-nos